Hola, molt bon dia. Fa calor, molta calor en alguns observatoris. De fet, en aquests moments són les temperatures que tenim a les 2:30. I observen com tenim, depenent de les comarques i quina zona, entra la brisa, no entra la brisa, bufa el ponent. Cap a Castelló està bufant en aquests moments el vent del sud-est, de mar cap a terra, 26 graus i una humitat del 74%, però observen que a la província de València està bufant el vent de ponent. Humitats per davall del 25%. I el més destacable, les temperatures. València ja està marcant 33. Tavernes de la Valldigna i també zones com ara Xàtiva, 35. I cap a Alacant, punts del litoral, ha bufat el vent del sud i frenava la temperatura, però també es mantenia al voltant dels 30-32 graus. Canvi de direcció de vent el que tenim demà, perquè la calor demà a nosaltres ja no ens afectarà, baixaran les temperatures. Avui està bufant el vent de sud-oest, el vent de ponent, sí que cap a Castelló està bufant les brises, però observen què passarà demà, perquè demà este vent que bufa de ponent i de sud-oest girarà de direcció i demà ja entrarà de gregal i de llevant. Això vol dir vent més humit, tindrem més nuvolositat, canvia la humitat, augmentarà i baixaran les temperatures. Avui és el dia en el que sí baixaven les temperatures. Avui estan baixant també cap a la zona nord, però demà serà el dia en el que baixaran així les temperatures màximes, valors que demà entre els 22 i els 26 graus, i avui estem superant els 34. Aquestes són fotografies del cap de setmana de la nit de divendres a dissabte, de les tempestes que tingueren molt destacables, i aquestes són imatges captades pels caçatempestes, els storm chasers, els primers caçatempestes professionals de la península ibèrica, que són valencians, són d'ací. I en particular, en aquest cas, Joan Boscà i Toni Rubio van captar, fan un seguiment de les tempestes i van seguir-les que entraven des de Terol cap a la província de València, deixant a la zona de Terol les carreteres com si haguera nevat, i era granís. També tingueren granissades molt destacables cap al nord de Castelló, en particular les que afectaren punts de la Vallivana, Vallibona, zones de Catí, Sant Mateu. Repassarem alguns dels valors de les precipitacions que varen tindre, sobretot la vesprada i nit de divendres. Aquesta és la imatge de quina manera va quedar. Veiem la granissada que hi havia a la zona de Vallivana. Com sempre passa en aquests casos, tempestes molt locals. A Catí, a la població, 49 litres, però al terme hi havia zones de 84 litres. Cervera, Xert, Sant Mateu, Bochòver, tingueren 23 litres per metre quadrat. Estem parlant de la pluja de divendres a últimes hores. I més precipitacions, també divendres, a Vallibona, a Vinaròs, a Canet lo Roig superaren els 10 litres, a Traiguera, 8, a Fredes, 7, o a Xodos, 4 litres. Demà esperem precipitació, però no esperem tempestes tan fortes com les que tinguérem ahir. Demà sí que podia caure alguna gota. Així veiem imatges del dia d'avui. Un matí molt tranquil, però la pressió atmosfèrica està baixant. Si tenen un baròmetre, hauran vist que està baixant i indica canvis. S'està acostant un front, no és molt actiu, però sí que provocarà aquest canvi de direcció de vent i demà al matí serà completament diferent al que veiem ací. De fet, a Morella, ja este matí ens comentaven que veien estos altocúmuls que són indicadors d'algun canvi pel que fa a la situació meteorològica. De fet, estes últimes hores del dia d'avui podia caure alguna gota. I això és el que comentaven a la presentació. S'ha instal·lat una nova estació meteorològica automàtica a l'illa de Tabarca, a Alacant. I ací veiem a l'Associació Valenciana de Meteorologia, orgull d'esta associació, que està fent un gran treball pel que fa a la divulgació i també pel que fa a la instal·lació d'estacions automàtiques. Aquí veiem el timelapse de la instal·lació. Si volen fer una instal·lació d'una estació meteorològica, els recomanem que telefonen a l'Associació Valenciana de Meteorologia, BAMET, perquè molt professionals i fent una instal·lació, tornem a insistir, molt bona, en aquest cas ja la poden consultar a la xarxa. La tenen a la pàgina web de BAMET i poden veure la temperatura, la direcció del vent, la humitat o la pluja, si arriba, a l'illa de Tabarca. Pròximament, la previsió és instal·lar una altra també automàtica a l'illa de les Columbretes. En veiem les mínimes d'avui, repassem. Atzeneta del Maestrat, 12 graus. Vilafranca tenia 14, Traiguera, 16, Morella, 17. Castelló ha tingut 18 i Betxí, 19. Demà seran paregudes perquè tindrem més núvols, però baixaran després demà. A les mínimes de València, Caudet ha tingut 12 graus, Titaguas, 13, Oliva tenia 16, Pujol en tenia 17 i no han baixat els 19 graus a Xeste i a València. I per últim, Alacant. I en aquest cas incloem ja la temperatura que hi havia a l'illa de Tabarca, ha tingut una mínima de 21 graus. A Pego també tenia 21, a Elx 19, Ondara 18, Alacant. La mínima de l'Alacant ciutat 17 i Villena 10. Les imatges de satèl·lit mostren la cua de front, que és la que està acabant de passar en aquests moments. No és molt actiu, aporta més nuvolositat. Al llarg d'esta vesprada ja estan creixent alguns cúmuls cap a la zona interior de Castelló, que podrien ser alguna gota, però el més notable és que al seu darrere entrarà una massa d'aire. Diguem-ne que retira la massa d'aire més càlida i el vent girarà cap a llevant i cap a gregal demà. De fet, el mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar mostra que tenim un anticicló que ve a situar-se cap a la zona nord de França, cap a la zona d'Escandinàvia, i des d'aquesta posició afavorirà el vent de llevant a tota la zona mediterrània i, per tant, també més nuvolositat i la probabilitat d'alguna gota en les zones costaneres. La situació en general és estable, però sí que hi ha condicions favorables, sobretot pel que fa demà i després demà d'alguna precipitació al litoral. Aquest és el canvi de temperatura.
Avui sí que, demà, sí que baixaran les temperatures en tota la meitat est de la península. Ja pujaran cap a Galícia, però demà la baixada destacable. Si avui parlem de 35, demà màximes de 24, 25, 26 graus. Pel que fa ja a dimecres, tornaran a pujar les temperatures, no serà molt destacable, però recuperarem valors fins a 27, 28. Per tant, demà serà el dia en el que més clarament baixaran. I la següent pregunta és si plourà. Pel que fa a la probabilitat de precipitació, este mapa el que ens indica és que demà és molt probable que ploga, observen en color roig, principalment la zona marítima, és la zona litoral i principalment litoral sud de València, nord d'Alacant, on el vent de gregal es tancarà nuvolositat i per tant podríem tindre alguna pluja. En general serà dèbil. Localment podria formar-se alguna tempesta en la zona marítima, però en general parlem de pluges dèbils. Dimecres encara quedarà a la zona marítima molta nuvolositat i probabilitat d'algun ruixat, però tornem a insistir, són més probables a les zones litorals, sobretot a primeres hores del dia. Les imatges, en aquest cas, pel que fa a la previsió del mapa de símbols, esta vesprada, a poc entrarà el vent de mar cap a terra, però de moment, fins a migdia, encara dominava el vent de ponent i del sud-oest. Més nuvolositat al final del dia d'avui i ja a últimes hores podia caure alguna gota cap a les muntanyes del nord de Castelló, ja més a prop de Terol. Demà canvia la situació meteorològica, vent de gregal, un matí gris, en moltes comarques el cel estarà cobert a primeres hores, no descartem precipitacions dèbils de matí en punts del litoral, podria estar al carrer Banyat, alguna tempesta podria formar-se en les zones costaneres a la zona sud del Golf de València i una miqueta més oberta el cel cap a l'interior. A migdia veurem algunes ullades de sol i de vesprada podríem tindre algun ruixat en zones d'interior. Serien, com tornem a insistir, en general pluges dèbils. Les temperatures demà serà el més notable, baixaran i el vent de gregal alçarà un poc la situació marítima, tindrem mar més moguda amb un vent de gregal persistent. Següents dies de la setmana, dimecres serà un dia paregut al dimarts al matí, encara cel cobert a primeres hores, encara algun ruixat dèbil en punts del litoral, tant de la zona de València com de Castelló, algunes ullades de sol al migdia i hi ha temperatures que pujaran lleugerament. Dijous, tot quedarà més tranquil, el vent ja de llevant pararà, s'obriran més clars, lluirà el sol, estabilitat meteorològica, a l'espera de nou de més inestabilitat entre divendres i dissabte que podia portar algunes precipitacions de nou dèbils en les zones d'interior de muntanya. Però de moment això encara està lluny, veurem de quina manera evoluciona la situació. El més destacable és que demà canvia la situació meteorològica, vent de gregal, vent de llevant, un cel més cobert, baixada de màximes i la probabilitat demà de precipitacions. En general seran dèbils, però atenció perquè localment en algun punt del litoral podria formar-se alguna tempesta, bàsicament afectarien sobretot les zones litorals prelitorals. Demà ho contarem amb més detall. De moment acabem amb les imatges i fotografies, imatges de la lluna que està creixent estos dies. Aquesta és la imatge d'ahir que ens enviava Bocairent. Esta nit, si els núvols es deixen, poden intentar veure l'Estació Espacial Internacional. En aquests moments hi ha estos 6 astronautes a l'Estació Espacial. El que han de fer és mirar a la lluna. Si miren esta nit a la lluna a les 9:15, veuran que està al costat d'ella Saturn. Entre les 9:15 i les 9:20, veuran passat per l'esquerra de la lluna un punt en moviment de color blanc. I aquest punt és l'estació espacial. El que veiem són els reflexos del sol en els panells solars. Si ho volen intentar, allò tenen esta nit entre les 9:15 i 9:20, si els núvols ens deixen, recorden, mirant cap a la lluna. Els deixem amb les fotografies, imatges, recorden que es poden enviar al correu electrònic horatge@tiomediterraneo.es. Moltíssimes gràcies per les seues fotografies. Esta de Vilafranca també espectacular, o esta de la lluna. En aquest cas, des de la zona de Fontanars. Avui els hem mostrat la lluna vista a l'hemisferi nord, així la tenim, i a l'hemisferi sud. Quan està creixent, a l'hemisferi sud té aquesta orientació, diferent a la de l'hemisferi nord. Curiosa esta fotografia que ens arribava des d'Argentina. Moltíssimes gràcies i que passen una molt bona vesprada.